El CAC 7 Balomano Granollers tancarà dissabte la temporada a casa amb la disputa d'una autèntica final per a Europa davant el tercer classificat de Lliga, l'Atlético Guardesca. A falta d'aquesta i d'una darrera jornada l'últim cap de setmana de maig, és qui té a dia d'avui l'últim bitllet per jugar competició europea la propera temporada. Granollerines i gallegues es troben separades per només 3 punts i en queden encara 4 per jugar-se. L'equip de Robert Cuesta necessita guanyar dissabte el Guardés, derrotar el Castellón en la darrera jornada a domicili i esperar que les gallegues punxin a casa amb l'Elche Mustang. Però encara que tot això passés, a les granollerines encara els faltaria un altre requisit per ser a Europa la pròxima campanya. I és que el Liverpool Gijón és un altre rival en aquesta lluita europea. Situat a la quarta posició a la taula amb un punt més que les de Cuesta, el Gijón s'enfrontarà aquesta jornada a un superamara vera-vera, immers en la lluita pel títol amb Rocasa Gran Canària. Si el CAC 7 Balomano Granollers guanya les dues darreres jornades que queden, el Guardés perd amb les de Cuesta i perd o empat en l'última jornada, i el Gijón en perd una d'elles, la més probable la d'aquest dissabte amb el vera-vera, aleshores les granollerines es farien amb la quarta plaça europea. Unes dues darreres jornades de Lliga no aptes per cardíacs i que passi el que passi són tota una fita pel CAC 7 Balomano Granollers, que per primera vegada a la seva història treu el nas en la lluita per Europa. El primer pas, dissabte a les 4 de la tarda en directe a BOTV, imposar-se a l'Atlético Guardés al Palau.